Bé, molt bona tarda a tothom. Molt bona tarda. Gràcies per estar avui aquest vespre aquí amb nosaltres, perquè avui dia això dels actes presencials s'ha convertit una mica difícil, perquè la gent s'ha acostumat a seguir-ho tot des de casa, però saludo, per tant, també la gent que ens està seguint en streaming des de casa seva, i que podran participar, però menys que vostès que estan aquí presencialment i que podran, diguem-ne, interactuar més amb els convidats que tenim avui en aquesta taula. Bé, fa poques setmanes inauguràvem l'exposició que vostès potser han pogut veure, i si no, espero que vegin a baix la Capella Santa Àgata del llegat fotogràfic del pare Ubach. Bé, glosar una mica tot el fons del tema, doncs, correspon en Joan García Biosca, que ha sigut el comissari d'aquesta exposició. I per part meva, com a president executiu de l'Institut Europeu del Mediterrani, doncs, en fi, donar les gràcies a la col·laboració de la revista 5W, al Museu d'Història de Barcelona i a l'Observatori Blanquerna de Comunicació, que són les entitats que han col·laborat amb nosaltres per organitzar aquest cicle, perquè ens semblava que era un bon acompanyament de l'exposició, doncs, organitzar aquests petits o grans debats sobre el fons del tema, no? I bé, si vostès han pogut veure l'exposició que vam inaugurar amb el Pare Abat, com deia, fa poques setmanes, i que abans havien presentat el propi Museu de Montserrat i el Centre Cultural del Seminari de Tarragona, doncs ho hem de fer avui amb una gran, jo diria, nostàlgia. Nostàlgia d'aquell món que ens ensenya el pare Ubach a baix, on te veiem, doncs, convivint en pau i tranquil·litat a les diferents religions i gent de molt diferent origen en aquella Palestina històrica, doncs, en fi, que hi ha diferents comunitats convivint bastant millor que no pas avui. Aquesta és la realitat, no? Aquesta, per tant, és una primera d'una sèrie de taules rodones. Aquesta és la mirada en el seu context, el Pròxim Orient d'ahir i d'avui, que, com deia, doncs, farà de moderador el propi comissari de l'exposició que hi ha a baix, en Joan García Biosca, que és arqueòleg i medievalista, especialitzat en el món islàmic, comissariat i participat en projectes museogràfics d'aquí i internacionals, i comissari, com deia abans, d'aquesta mostra La mirada del biblista, el Pròxim Orient, el fons fotogràfic del pare Ubach. Estaran amb nosaltres, com vostès veuen, doncs, el Lourdes Godoy, el Tomàs Alcoverro i el Jorge Ramos, que en Joan Biosca és l'encarregat de fer-ne la presentació i moderar-los si cal. Les altres dues conferències, potser vostès ho han vist ja en algun programa, però els hi reitero perquè estiguin també amb nosaltres, és el dimarts 14 de novembre, la conferència segona és el complex mosaic cultural i religiós com a inspiració i fons del diàleg, i la tercera és el fotoperiodisme entre la tradició i la modernitat, però és sorprenent la qualitat fotogràfica de les fotos que veiem amb la seva petita càmera Leica en els anys 10, 20 i 30, perquè la major part de fotografies són justament d'aquests primers decennis de l'estada del pare Ubach, no? Una paraula només addicional per dir el per què nosaltres ens posem des de l'IEMET en tot això, no? Perquè, diguem-ne, bé, hi ha feines que són, per dir-ho així, perdonin-me l'expressió, familiar i amigable dels capellans, i d'altres, doncs, dels que no són capellans. I, òbviament, l'Institut, doncs, som una institució laica, és una institució pública, per altra banda. Ja saben vostès que és un consorci entre la Generalitat de Catalunya, el Ministeri d'Afers Exteriors i l'Ajuntament de Barcelona. Però és que, clar, és que el pare Ubach té moltes vessants extraordinàriament interessants, a part d'aquesta vessant més estrictament religiosa que li esqueia, òbviament, com a monjo i gran traductor de la Bíblia i creador del Museu
Bíblic de Montserrat, etc. No? Vostès recordaran que fa ja uns quants anys van presentar també una exposició aquella amb peces del Museu Bíblic de Montserrat, que té una col·lecció que va anar enviant el pare Ubach al llarg de moltíssims anys, increïble i extraordinària, i que doncs bé, la monestia ha decidit finalment tornar a posar en valor, perquè hi ha molt poques institucions que tinguin bé aquelles mòmies, vaja, els sarcòfags, etc, etc, una quantitat de peces increïbles que llavors, bueno, doncs un podia anar i comprar al Museu Egipci del Caire i amb tota legalitat, doncs t'ho venien, et feien la factura, ho tractaves uns transportistes que ho enviessin fins al monestir de Montserrat a Barcelona, a baix a Catalunya, i venia amb tota la legalitat i allí està amb tota la d'això, no? I d'un valor històric, cultural, etc, per les finalitats que ho feia el pare Ubach extraordinària. Per tant, doncs bé, hem anat fent tota aquesta tasca, també s'ha fet la digitalització de tot el fons fotogràfic, que són 5.000 fotografies i escaig que va anar fent el pare Ubach, perquè té uns valors també extraordinaris des del punt de vista històric, cultural i sobretot d'aquesta voluntat d'entendre les altres cultures al voltant de la Mediterrània, que és el punt que a nosaltres, diguem-ne, ens interessa més des d'aquest punt de vista del diàleg intercultural, que és una de les facetes més importants del que nosaltres intentem fer de l'Institut. Per tant, per nosaltres, diguem-ne, tota la tasca del pare Ubach, que és un gran tresor que tenim aquí a casa nostra i que intentem, per tant, doncs, posar-ho en valor i posar-ho a l'abast del públic més ampli possible. I com deia al començament, i amb això acabo aquestes petites paraules introductòries al cicle, doncs amb nostàlgia de que hem perdut aquell món que el pare Ubach va aconseguir rescatar per nosaltres en la seva imatge, i on veiem doncs aquella extraordinària convivència de... El pare Ubach va tenir des de molt aviat d'estar allí el permís de Roma, ell com a monjo d'un ordre de l'Església Catòlica, per dir la missa i fer totes les litúrgies en el rite siríac, i ho va fer sempre així. I llavors el veiem allí retratat en algunes de les fotografies amb els altres col·legues del rite siríac vestits, doncs, òbviament, a la seva manera, com en l'època. Com vostès saben, aquestes comunitats cristianes doncs, han patit molt en els últims decennis per bastants disbarats que han fet els occidentals en aquella part del món. I són grups humans, no diré en extinció, però gairebé, no? Per tant, amb més nostàlgia encara, doncs estem intentant fer reviure aquell món que el pare Ubach va voler preservar i posar a l'abast de les generacions successives. Bé, moltes gràcies i passo doncs la paraula a en Joan García Biosca, que és el qui té de portar aquesta sessió d'avui. Gràcies a tots vostès. Deu-me que us presenti els... Bueno, permeteu-me que us presenti els que m'acompanyen avui a la taula. Alguns d'ells no requereixen presentació, per altra banda. En primer lloc, la senyora Lourdes Godoy, ella és catedràtica de Llengua Catalana i Literatura, professora a l'Institut Alexandre de l'Orfeu de Figueres, i està aquí en qualitat d'editora de l'última aportació que tenim sobre l'obra de Bonaventura Ubach, el llibre Bonaventura Ubach al País dels Cedres, i a la Transjordània. Al meu costat, el senyor Jorge Ramos, doctor en Història Contemporània, investigador postdoctoral del Centre d'Histoire Social de Monde Contemporain de la Universitat de París, Sorbona 1. Fa la seva tesi, que és un dels elements pels que l'hem convidat, va tractar sobre el personatge de Pablo de Azcárate i el seu paper com a diplomàtic clau en el procés de descolonització, de partició.
i descolonització fallida de Palestina, ha participat en nombrosos congressos nacionals i internacionals i ha realitzat una estança d'investigació al Trinity College de Dublín. En darrer lloc, el senyor Tomàs Alcoverro, degà de corresponsals de premsa. Hem llegit tots els seus articles a La Vanguardia durant molts anys i amb d'altres mitjans, condecorat amb la Gran Creu d'Isabel la Catòlica, Creu Sant Jordi, guanyadors de nombrosos i prestigiosos premis de periodisme nacionals i internacionals. Així mateix és llicenciat en dret, periodisme i autor de 5 llibres. Com plantejarem aquesta sessió? La idea és que a través del que ens expliquin els que m'acompanyen a la taula i a través de les imatges que us anirà passant, ens puguem fer una idea de quin és el context en el qual el pare Ubach i els seus col·laboradors, perquè l'obra fotogràfica del pare Ubach no és només seva, sinó és una obra coral en la que participen altres monjos de la comunitat, en quin context, com i per què té les característiques que té. Així mateix farem un esforç per tal d'omplir algunes de les llacunes que té l'obra fotogràfica del pare Ubach a l'hora de documentar les societats que fotografia. Ell se centra sobretot en les comunitats rurals, específicament mostra un gran interès pels beduïns. Així doncs, intentarem compensar aquesta pensant del pare Ubach cap al món rural amb una mica més de dades de món urbà. No? Bé, quan pensem en el Pròxim Orient, si tiro la presentació... Sí? Ara? Vale. Bé, en presentació... Nois. Ara, vale. Molt bé. Quan pensem en el Pròxim Orient, en l'època, en el període en el que ensenyim, que és entre la fi de l'Imperi Otomà i els anys que segueixen a la creació de l'Estat d'Israel i a la Nakba palestina, tendim a pensar en un territori bastant endarrerit, bastant aïllat de lo que és les corrents principals del món. Però si ens ho mirem des del punt de vista de la imatge i concretament de la fotografia, ens adonarem de que bé, el 1839, quan se crea el daguerrotip i se presenta a l'Acadèmia Francesa, Daguerre ja insisteix en l'interès que pot tenir per arqueòlegs, però també per als oficials colonials, documentar els terrenys del Pròxim Orient i fixa específicament dos objectius, Egipte i Terra Santa. Llavors, el 1842, Giraud de Pranger pren ja les primeres imatges de Palestina. En aquell moment aquestes imatges no se poden imprimir mecànicament, no existeixen encara els mitjans per fer-ne les impressions, i ell les fa públiques a través de gravats, però trets a partir de fotografies. Si ens fixem en l'altre mitjà de comunicació global, que és el cinematògraf, els germans Lumière presenten el cinematògraf a París en 1875. En 1877 hauria de sortir, i no sortirà, ja tenim la primera filmació que recull tant Beirut com Jerusalem. Un momentet, que miro a veure si puc passar-vos aquesta... Ara, un segon. Ara. Un segon. Ai. Disculpeu. Bueno, sí, no sé si tirarà. No tirarà. Bueno, mentre arreglo això, el Líban al qual arriba el pare Ubach i la Palestina al qual arriba el pare Ubach l'any 1906 és la Palestina encara otomana. Són Mutasarrafies, províncies
de l'imperi otomà dintre de la gran vilaia de la gran Síria, del vilà de Xam. És una societat que està en un estat d'agitació interna i externa bastant important. Per una banda, està en un procés de modernització accelerat i per una altra banda està començant a patir els efectes dels interessos occidentals sobre la zona. En aquest punt, li cediré la paraula a la Lourdes Godoy i li preguntaré sobre, bueno, com veu el Parubac aquest territori al qual està arribant en aquest moment, quins són els seus interessos pel que fa a l'obra de treball i quina és la seva metodologia. Sí, sí, us sembla, explico molt resumidament la trajectòria del Parubac. Ell va néixer a Barcelona el 1879 i va morir a Montserrat el 1960. Ell havia nascut amb una família molt catòlica, eren 6 germans i 5 dels nois van ser religiosos, uns jesuïtes, els altres benedictins, i va ingressar de molt jove al monestir de Montserrat. Va seguir tots els passos de la carrera eclesiàstica i de seguida es va interessar pels estudis de la Bíblia. Aleshores, ja a Montserrat, el seu objecte d'estudi era la Bíblia, les llengües, el grec, l'hebreu, i l'any 1906, per ampliar aquests estudis, se'n va a Jerusalem a estudiar a l'Escola Bíblica de Jerusalem, que estava dirigida per un dominic francès que es deia Marie-Joseph Lagrange, que era, es veu, un gran savi, almenys a les paraules de Cambó, quan en parla la seva correspondència d'aquest home, només són elogis, i va ser una persona doncs, que va influir moltíssim en el Parubac. Ell, quan arriba allà, queda una mica xocat de la metodologia dels estudis bíblics i de l'exegesi, perquè estava acostumat a uns estudis més tradicionals, a partir de la Vulgata i de la tradició exegètica dels pares de la Bíblia, de l'Església, diguéssim, i ella troba una metodologia molt més moderna, més científica, centrada en l'estudi dels textos, amb el coneixement rigorós de les llengües, i al principi fins i tot ho troba una mica heterodox, però després hi entra de ple i quedarà lligat a l'Orient doncs, per tota la seva vida. Ell fa dues estades, de fet, a Palestina. La primera va del 1906 al 1910 i en aquí estudia a l'Escola Bíblica i fa uns quants viatges. Fa dues estades al Líban, concretament, que són les que recullo en el llibre aquest que han citat abans. La primera és el 1908 i se'n va al monestir de Sharfet, que és un monestir, un seminari siríac, on hi va per practicar l'àrab. I després, l'any següent, el curs 1909-1910, s'està a Beirut i allà estudia l'àrab a l'Escola Oriental dels Pares Jesuïtes. Fa aquestes dues estades i fa alguns viatges a la Transjordània, acaba amb el viatge al Sinaí i el 1910 torna a Montserrat. I senyora moltíssim, sent una gran nostàlgia de l'Orient, i comença el projecte del Museu Bíblic amb objectes i materials que havia portat del seu viatge i que portarà després, més tard, del viatge a Mesopotàmia, etc. Com han comentat abans, doncs, feia enviar coses des d'una mòmia egípcia i 50.000 coses, objectes arqueològics i d'altres coses més estrafolàries com un peix dissecat i coses així. No? Aleshores, hi ha diversos períodes, no? Quan arriba allà, com han dit, estem a l'etapa de l'imperi, del soldanat otomà, i és un panorama. Després, quan marxa, fa una temporada de classes a Montserrat, i després el criden l'any 1913 per donar classes a Roma, al Col·legi de Sant Anselm, perquè hi havia dos grans centres d'estudis bíblics en el moment, un era a Roma, l'altre era a Jerusalem. A Roma hi passa el període de la Primera Guerra Mundial, que és una altra etapa. Durant el temps de la guerra el col·legi ha de tancar, es converteix en hospital de guerra, després tornen a obrir, etc. I aleshores es produeix la caiguda de l'Imperi Otomà. Ell no torna a l'Orient fins al 1922, que és quan fa el viatge a l'Iraq. I després d'aquest viatge torna a Jerusalem, a Montserrat, fa l'últim curs a Roma i l'any 24, que ja estem a l'època del mandat britànic i francès per Síria i el Líban, doncs torna a fer la segona gran estada a Palestina.
des de l'any 24 fins a l'any 51, que és quan torna definitivament a Montserrat, que ja és gran. En aquests anys, a partir del 24, què fa? Primerament, treballa com a professor, aquesta era, podríem dir, la seva ocupació principal, els estudis i l'ensenyament de la Bíblia i de la llengua hebrea. Va ser autor també d'una gramàtica de l'hebreu. I després treballa buscant materials per al Museu de Montserrat i en el projecte de la Bíblia catalana. Aquest va ser un gran projecte que el va ocupar la major part de la seva vida. No m'hi vull estendre perquè seria tema per tota una conferència, però el projecte de la Bíblia consistia en tres coses. Fer la traducció de la Bíblia al català, fer els comentaris de la Bíblia i fer la il·lustració de la Bíblia, que ho feien amb uns volums separats. He estat temptada de portar-ne un perquè és una obra sensacional, però pesa massa i l'havia de portar de lluny. És per això, és per aquest treball de la Bíblia, que ell s'està orient a part de l'ensenyament. Però tots aquests viatges que va fer, perquè va recórrer des del Sinaí fins a la Mesopotàmia totes les terres bíbliques, això ho fa amb un objectiu molt clar, que és documentar la Bíblia. Documentar-la en el sentit de la geografia, ell volia localitzar els llocs que se citen a la Bíblia i posar-los en el mapa, localitzar-los, geolocalitzar-los, que diríem ara. Després busca les restes arqueològiques de la Bíblia. Ell en cap moment es planteja que el relat bíblic sigui un relat mític o literari, sinó que creu en la veracitat del text bíblic i amb la veritat històrica. Per tant, busca i fa gràcia perquè troba les ruïnes d'un zigurat i diu que segurament hi havia la Torre de Babel i coses d'aquest tipus. No? Ell n'estava convençut, però és veritat que té un esperit també en certa manera científic i arqueològic. Vull dir que havia estudiat molt i estava molt documentat i estava al dia de tots els estudis que es feien. Doncs buscava això, la geografia de la Bíblia, l'arqueologia de la Bíblia i els personatges de la Bíblia. I els personatges de la Bíblia. I això crec que és important per entendre la col·lecció de fotografies i l'exposició que hi ha sota. Hi ha una anècdota que ell explica i que surt a la seva biografia que es veu que Jacob tenia dues esposes i una tenia, diu, els ulls esblaimats o alguna cosa així, com si tingués una malaltia. I va trobar un dia un senyor musulmà que tenia una filla amb els ulls malalts i li va fer pensar que aquella era com la dona de Jacob i la volia fotografiar. I el senyor aquell no volia de cap manera. Al final el va convèncer dient-li que amb la foto podria consultar amb un metge, li enviaria el remei, etc. I sí, sí, té la foto i surten allà a la Bíblia. I així amb tot, i quan escriu en el seu dietari i troba un grup de beduïns que estan allà a la tenda, sent les dones que canten o no sé què fan, i diu, això és com Sara, i apunta la cita del llibre de la Bíblia, etc. Era l'obsessió. Aleshores, hi ha una mirada bastant antropològica, perquè sí que es fixa molt en els tipus humans, però és una mirada, hem de saber, esbiaixada, parcial, perquè persegueix aquest objectiu. Aleshores es fixa molt, ja ho veureu si visiteu l'exposició, en els beduïns, en tota aquesta sèrie de gent que per ell tenen unes formes de vida pràcticament iguals que les dels personatges de l'Antic Testament. És això el que busca. Aleshores, sí que és veritat que el món que es troba, clar, sí que hi havia beduïns i tribus d'aquestes nòmades a la seva època, però les ciutats ja s'estaven modernitzant, Jerusalem, Beirut, hi havia cotxes, hi havia trens, hi havia un port nou a la ciutat de Beirut, que era bastant dinàmic, i ell no en parla gaire d'això, la veritat és que no en parla gaire. De manera que si volem conèixer com era aquest món a través dels documents, de les fotografies, dels textos del Parobac, haurem de llegir una mica entre línies, no? Perquè, per exemple, en el llibre aquest de Beirut, del Líban, clar, parla molt de les comunitats cristianes de la zona on es movia ell, que és la zona del Mont Líban, que era cristiana i, a més, a l'època otomana estava governada per un xeic cristià, i clar, parla molt de les misses, dels rituals religiosos, dels armenis, dels siríacs, de tota aquesta mena de cosa, no?
En canvi, per exemple, de l'estada a Beirut no hi ha el dietari. Dels mesos que va passar estudiant a Beirut, no, no sé si no el va fer o no s'ha conservat, que seria interessant perquè es veuria més, no?, els canvis que hi havia a la societat. Sí que, bueno, després ja parlarem, si de cas, de més detalls que podria explicar. Ara no sé què anava a dir. Sí que és una persona extremadament curiosa i bastant xafardera i molt detallista, es fixa en tot i ho deixa explicat d'una manera molt viva i molt directa, perquè aquest llibre és la transcripció directa d'uns textos de notes que ell prenia, és a dir, que si ho hagués hagut de publicar ho hauria refet, i es llegeix molt bé i és molt viu. I no m'allargo més, no sé si he contestat el que demanaves. Si tornem un moment al tema de les imatges, vull fer-vos una petita reflexió sobre aquestes dues ciutats entre les quals es mou, si més no, l'obra del pare Ubac en el període que estudia la Lourdes, que són Beirut per una banda i Jerusalem, i la forma en la que aquestes dues ciutats són representades a través de la fotografia. I per fer-ho ens centrarem en una empresa, que és Bonfils et Frères, que és un fotògraf francès que s'estableix a Beirut a la dècada de 1860 i que és extraordinàriament exitós. El treball que fa tant des de Beirut com des de les sucursals que té al Caire o a Alexandria, arriba fins i tot a tenir corresponsals o agents a Nova York, condiciona en gran manera la forma en la qual Occident percep aquests territoris durant les darreres dècades del segle XX, del segle XIX i les primeres del segle XX. La influència de Bonfils et Frères sobre l'obra del pare Ubac és extraordinària. Si anem avui al monestir de Montserrat, trobarem tots els catàlegs de la casa Bonfils, trobarem multitud de transparències, que avui en diríem diapositives, compra molt material per il·lustrar la Bíblia com sobretot per inspirar-se per fer les seves pròpies fotografies. És molt significativa la forma en què Bonfils representa la seva ciutat, Beirut, perquè ell està establert a Beirut, i la forma en la que representa Jerusalem. Beirut és una ciutat gairebé europea, molt, molt vital, plena de gent, en continu moviment. En canvi, les imatges que ens presenta de Jerusalem són les d'una ciutat buida. Ens presenta una ciutat de grans monuments, monuments de gran significació per al públic per al qual ell està produint les seves imatges. Ell està treballant sobretot per al incipient turisme religiós que arriba a Terra Santa, però crida molt l'atenció aquesta imatge d'una ciutat buida en la que ningú no viu. En canvi, Beirut, us veieu, plena de gent, plena d'ebullici, i Jerusalem és tot el contrari. L'una, si Beirut és la ciutat viscuda, Jerusalem és una mica la ciutat somiada, és atemporal. Tot el que és important ja ha succeït, ja està en el passat. La gent que hi viu no té rellevància. El seu present no té tampoc rellevància. De fet, Bonfils contribueix, juntament amb d'altres fotògrafs que treballen en aquesta època i també amb d'altres escriptors, a crear aquesta imatge que després serà agafada per la propaganda sionista d'un país sense poble, destinat a ser el país per a un poble que no en té. Aquí teniu, en canvi, davant d'aquesta imatge que ens transmeten les fotografies de Bonfils, la pel·lícula dels germans Lumière del 1897. Això és La porta de Jaffa. Bullici, moviment, gent de totes les creences. Aquí tenim, per exemple, jueus, musulmans, turcs, gent que veiem vestida a l'occidental. Ens apareix una ciutat gairebé tan cosmopolita, gairebé, no, s'han de salvar les distàncies entre Jerusalem i Beirut, com podria ser-ho la mateixa Beirut. No?
És un document excepcional perquè és del mateix any que la de Beirut i contrasta moltíssim amb la imatge que s'està projectant a través de la fotografia bíblica. Vale. En quin moment estem a Palestina i al Líban? Estem en un moment de canvi de règim. Venim del període de la Tanzimat, que ha marcat el que és bona part del segle XIX. És un període de reformes en el qual l'imperi otomà intenta adaptar-se als canvis de la modernitat. Intenta transformar-se a l'europea per poder estar a l'alçada, o si més no, defensar-se de les ingerències exteriors. Mentre el pare Ubac està fent el seu viatge al Líban i els anys que encara estarà a Palestina, se produeix el que coneixem com la revolució dels joves turcs. La revolució dels joves turcs posa fi al govern del sultan Abdulhamid II i restaura, torna a posar en vigor la Constitució liberal del 1876, una Constitució que retallava els poders del sultan i concedia amplis poders al Parlament. Una Constitució que també, si més no en teoria, intentava reforçar un dels principis de la Tanzimat, que era la igualtat entre els súbdits de l'imperi independentment del seu credo o de la seva religió. Els lemes de la revolució del 1908 són llibertat, igualtat i fraternitat, els coneguts lemes de la revolució francesa, no? I és aquesta la seva inspiració. En aquest sentit, me sembla, Lourdes, que hi ha un text interessant, una reflexió interessant del pare Ubac. La carta, bueno, una de les cròniques que enviava a la revista Montserratina i explica com es va viure això a Beirut, aquesta nova Constitució. Diu que va omplir de joia tots els libanesos que s'abraçaven, fossin de la confessió que fossin, o sigui, com si haguessin desaparegut totes les diferències. Es van veure escenes mai vistes de reconciliació entre cristians i musulmans, diu, en canvi, Alep, i a més, la consigna aquesta de llibertat, igualtat, fraternitat, diu, va empènyer els musulmans a degullar els cristians. I després ell fa un comentari que diu que li fa por que aquesta consigna de la llibertat portarà el perill de l'expansió de la francmaçoneria i que per ell és una amenaça per al catolicisme. A mi això em va fer molta gràcia, si em permets ho explico breument, o sigui, em va sorprendre, vaig pensar, mira, com és que hi havia francmaçons, i es veu que sí, que n'hi havia, hi havia diverses lògies. Islam i maçons. Sí, i n'hi havia a Beirut, i fins i tot vam conèixer un senyor, bueno, que és amic nostre, que parlant d'aquest tema ens va dir que el seu avi i el seu besavi havien estat francmaçons. O sigui que sí, i un dels jesuïtes que coneixia el pare Ubac, que era el pare Cheiko, es veu que era el flagell de la francmaçoneria, que tots els seus sermons en parlava i que realment ho veien un perill contra la fe en general. Sí, sí. En situacions no massa diferents de les que teníem a aquesta altra banda de la Mediterrània, no? I també això incideix en aquesta idea d'un propi Orient molt connectat, no? Permeteu-me que faci un petit excurs sobre el que s'ha vingut a conèixer com el segle del Tarbuix. El Tarbuix és aquest bonet vermell que és una mica el símbol i que trobem... El fez, que en diem, sí. I que és el símbol d'una persona educada. Un dels grans principis de la Tanzimat i també dels reformistes i liberals otomans és intentar difondre l'educació, l'educació nacional i per fer-la arribar a tota la societat. I també uniformitzar d'alguna forma la població sota una ideologia otomanista. Intentar que la gent deixi de ser cristians, musulmans, armenis, grecs, etcètera, etcètera, i que s'adhereixin als principis ideològics
de la Tanzimat. Tot això comença amb el sultan Mehmed II. Aquí el tenim amb una imatge anterior a l'edicte, en què el tenim representat com a sultà tradicional, i una altra imatge en la que ja el tenim com un militar francès, que en el fons és la moda de l'època. No? El tarbuix és un element que crea identitat. Crea identitat tant entre cristians com entre musulmans, tant entre armenis com entre grecs, etc. No? Aquí, per exemple, tenim algunes famílies jueves de Tessalònica, famílies esquenazis de Jerusalem o famílies jueves de Bulgària, tots ells països que en aquest moment formen part, o territoris que en aquest moment formen part de l'imperi otomà. I si alguna cosa els unifica és la presència del fez. El fez és un element que no es pot prendre a voluntat, és un element que s'adquireix a través de l'escola. Aquí tenim, per exemple, també altres imatges. Per exemple, és molt interessant aquesta imatge de Rauf Pasha, que és el governador, un dels darrers governadors de Jerusalem. I aquí tenim Haim Aharon Valero, que és un jueu sefardita, que és l'amo de la principal banca de Jerusalem en aquest període, que és el corresponsal de Rothschild a Jerusalem, i és una de les famílies més notables. No? I veiem també pues, això, com utilitzen el mateix tipus de vestimentes. Pues, bueno, com us deia, el tarbuix s'adquireix a través de l'escolarització. Veiem, per exemple, aquesta escola de Saadin Pasha a Istanbul. Això és d'un àlbum fotogràfic extensíssim, d'alguns milers de fotos que fa el sultan Abdul Mesid per regalar-lo al president dels Estats Units i a la reina d'Anglaterra, i és una cosa increïble. O, per exemple, aquí tenim l'escola jueva de Jaffa, i veieu també com el tarbuix és l'element que ve lligat a l'educació, sempre dels homes. Veieu, per exemple, famílies de jueus yemenites, veieu la primera generació, encara porten els vestits tradicionals, i en canvi la generació jove ja porta el tarbuix. I el mateix en aquestes fotos de la festivitat de Sukkot, que ha sigut fa no gaire, d'un grup de jueus de Bukhara. Fins i tot entre el sionisme militant dels anys anteriors a la guerra, el tarbuix o el fez és un element gairebé d'uniformitat. Mireu si no, per exemple, aquesta foto de l'any 1913-1914, en la que veiem a David Ben-Gurion i a Ben Zvi. David Ben-Gurion serà el creador de l'estat d'Israel. I bueno, Ben Zvi serà primer ministre o president, no recordo, acte seguit. Ells són jueus que han arribat a Palestina a resultes dels pogroms de l'imperi rus. Els pogroms tenen dos moments claus, 1881-1882, i un altre moment clau, que és 1902-1906. Sobretot en aquest darrer, moltíssima població de lo que és en actualitat Ucraïna, Bielorússia, Polònia, buscaran sortir de l'imperi rus. Molts ho faran cap a Nord-Amèrica o cap a Argentina, però també bastant d'ells ho faran cap a Israel. Ben-Gurion, quan esclata la guerra, intenta crear una legió jueva al servei del sultà otomà. I bueno, aquí veieu una mica un text en el que parla de que, bueno, que el sultanat otomà els ha ofert una oportunitat i ells estan disposats, en tant que bons ciutadans, amb el seu tarbuix, a pagar la seva part. El que passa és que 1917 és un any que ho canvia tot. La revolució russa, primer de tot, i l'esfondrament del front otomà a la zona de Suez i l'arribada d'Allenby a Jerusalem. Llavors, bueno, tots aquests plantejaments amb els que el sionisme s'havia mogut fins a aquest moment canvien radicalment. I aquí arribem...
I aquí arribem a el que en diem un canvi de bandera. No? En un any passem de l'Imperi Otomà a l'Imperi Britànic. I en aquest moment li demanaré al Jorge que ens parli primer de dos personatges que estan en el món diplomàtic, el món de la diplomàcia espanyola, i que assisteixen com a testimonis d'excepció a dos canvis, el de 1914 a 1917, que està protagonitzat per Antonio de la Cierva i Levita, conde de Vallobar, que era el cònsol d'Espanya a Jerusalem i que acaba sent l'únic diplomàtic neutral a la ciutat durant tot el conflicte, i al final acaba representant els interessos i defensant les legacions dels països de l'Entente, i en 1948 Pablo de Azcárate. Però bueno, ara si Jorge ens pots dir quatre cosetes. Bé, moltes gràcies, moltíssimes gràcies per assistir, per convidar-me a l'IEMED, al Museu d'Història de Barcelona. Jo el primer que volia dir és que estem parlant d'una qüestió on hi ha una paraula que és fonamental, que és orientalisme. Val? És una qüestió que travessa les imatges, que travessa les representacions, que travessa moltíssimes dels discursos, no?, que estem veient. I ara que fa uns mesos, no?, 20 anys que va faltar Edward Said, crec que com a reconeixement és important que ho tinguem en compte, no? I una de les coses que diu Edward Said en orientalisme és que l'orientalista creu i veu sempre que el passat no passa, que el passat és etern. No? I és, jo crec que es vincula molt bé, no?, a l'experiència i la trajectòria i l'objectiu, com has dit tu, Lourdes, dels seus viatges al llevant mediterrani. Una altra qüestió també fonamental que crec que hem d'esmentar és que el que jo realment la visió, no?, que portava d'idealització, de romantització d'aquesta part, d'aquest raconer del món, que per cert en la Palestina històrica és un territori entre el riu Jordà i la mar Mediterrània d'uns 26.000 quilòmetres quadrats, per tant seria aproximadament com Catalunya sense la província de Girona. Hem de tindre en compte també que és un territori més xicotet del que moltes vegades pensem. I parlant d'actualitat, la franja de Gaza és la meitat que la illa de Menorca en superfície. No? La illa de Menorca viu en 90.000 persones, la franja de Gaza més de 2.200.000, no? Per a que tinguem també una lleugera idea geogràfica i demogràfica de què estem parlant. Jo crec que, clar, precisament ixa convivència que havia existit durant més de 1.000 anys a Palestina comença a trencar-se. Comença a trencar-se perquè jo crec que una idea fonamental per entendre aquest període és la idea de diversitat. O sigui, Palestina havia sigut durant més de 1.000 anys un territori extremadament divers, on havien viscut persones musulmanes, persones cristianes, persones jueves, minories druses, minories gitanes, minories musulmanes xiïs. I clar, i a partir de la dècada de 1880, per resoldre un problema europeu, que és la persecució, l'hostilitat contra persones jueves a Europa, no a Palestina, sorgís un moviment europeu, nacionalista i colonialista que pretén fer que aquest territori, que és divers, deixi de ser divers. Aquesta és la qüestió fonamental. Aquest moviment és el moviment sionista, que és fonamental entendre que no representa el judaïsme ni a les comunitats jueves. No? Si llegim el propi pare Ubach, també fa moltes referències, no?, precisament a aquesta qüestió i a com confronta, no?, amb les comunitats cristianes mateixes també, perquè el poble natiu també palestí, en aquest sentit, també és cristià. No? Això és fonamental, no? I clar, i en aquest context, diplomàtics com el conde de Vallobar i després Pablo de Azcárate, jo crec que tenen en comú en el pare Ubach una visió molt orientalista d'aquest territori, no? I encara tenim una visió molt orientalista d'aquest territori, no? Quan estem
veient el que està passant aquestes setmanes, reiteradament, no, s'esmenta la qüestió del conflicte religiós, no? Conflicte religiós, un suposat conflicte etern que se retrotreu a 2.000 anys enrere, no? I això també està travessat, no, per alguns dels topos i dels tropos i dels mites i els estereotips de l'orientalisme. Clar, quan anem allà, o quan el pare Ubach anava allà, o el conde de Vallovar o Pablo de Azcárate anaven allà, estaven marcats per la qüestió religiosa i que anaven a Terra Santa. Però realment el que estava marcant més aquest territori des de finals del segle XIX, principis del XX, no era tant una qüestió mil·lenària religiosa, sinó una qüestió geopolítica contemporània, no? I és que havia començat el colonialisme d'assentament sionista, que tenia com a objectiu el màxim de territori possible amb el mínim de població nativa, amb el mínim de població no jueva. I clar, això marca molt, no? el que passarà, i marca, per descomptat, el període que treballa allà el conde de Vallovar entre 1913 i just després de la Primera Guerra Mundial, quan la derrota del sultanat otomà en la Primera Guerra Mundial, com ha esmentat Lourdes abans, fa que Palestina siga incorporada a l'imperi britànic. Primer amb una administració civil, després amb una administració primer militar i després civil, i després es crea el mandat britànic de Palestina. I clar, en els anys anteriors les memòries del conde de Vallovar havien sigut molt interessants. Justet, ho tenies ja preparat, no ho havíem parlat això, les memòries del conde de Vallovar són molt interessants perquè ell feia una mena de consolat, de ser un cònsol universal. Molts països, en diferents relacions, enmig d'una Primera Guerra Mundial, són molt interessants el seu paper i el seu testimoni. I podem dir, ja quasi 30 anys després, Pablo de Azcárate, que era un republicà exiliat, que havia sigut el número 2 de la Societat de Nacions, que havia sigut ambaixador de la República Espanyola en Londres, el lloc internacional més important, estava en la seva última època diplomàtica i va treballar com a representant de l'ONU en 5 càrrecs diferents, incloent el que s'anomenava en l'època alcalde de Jerusalem, d'una manera provisional i prou enrevesada, que si voleu després parlem. I clar, la seva experiència, que és molt interessant, que vaig treballar la meva tesi doctoral, perquè jo buscava un testimoni en primera persona inèdit de 1948, l'any de la creació de l'Estat d'Israel i de la Nakba, la entitat ètnica de Palestina. És molt interessant per a veure també el com es mou les principals potències del món entorn a Palestina després de la Segona Guerra Mundial. Havia canviat molt respecte a moltes fotografies que vem d'aquest període, no? Si anem a l'exposició, vem unes fotografies on predomina, pues, la calma, la idealització romàntica, la mirada del biblista. El títol és perfecte, és molt adient. I clar, realment tenim alguna fotografia de l'any 48 també, no? En un lloc d'artilleria, per exemple, des del Mont de les Oliveres o molt a prop del Mont Scopus, a l'est de la Ciutat Vella de Jerusalem. I clar, i pareix com si fora també, no? Això ho deia Tony Judt, el gran historiador Tony Judt, d'origen jueu també, deia que ell, com a jueu, i quan va anar també a Israel, s'havien ensenyat, com a qualsevol altra forma de colonialisme, que en el cas de Palestina les persones palestines eren com pedres del paisatge. Clar, i això també, no? Recorda molt, per exemple, jo sempre explico en classe que recorda molt a tres formes de colonialisme d'assentament, en Austràlia, Nova Zelanda, Canadà, Estats Units, on en els western, no, dels Estats Units veiem com els pòsters, no? I ara pensem en The Searchers, Centauros del Desierto en castellà, no sé aquí si se li ocorreria aquest canvi de títol, no? De Searchers, diguem-ne els buscadors, seria A Centauros del Desierto, una imaginació extraordinària. Està John Wayne, no? I la imatge és d'un desert. Està l'home, a més, que se pot estudiar de les masculinitats hegemòniques, no? L'home viril de la frontera, que es crea a si mateix, etcètera, etcètera, que en el fons és un colon blanc europeu, davant la immensitat del desert,
No? I això també moltes vegades ho podem veure en aquestes fotografies, perquè en el fons sempre n'hi ha elements específics, concrets, particulars de cada episodi històric, òbviament, però també és molt interessant intentar incorporar. No? Llavors és curiós, a mi m'han recordat moltes fotografies que donen l'enhorabona una altra vegada a tota l'organització del comissariat perquè són extraordinàries, i convide que vinguin a València també l'exposició. I jo crec que és interessant també veure això, no? Des d'aquest punt de vista, com els diplomàtics, els orientalistes, les persones que marxen allà, busquen, no? Busquen un passat etern que realment cada vegada va més ràpid del que ells pensen i del que ells volen, també, moltes vegades. No? I clar, la mateixa experiència de Pablo Azcárate i Acabellà és en aquest moment és frenètica, no? 5 càrrecs diferents, enmig d'una implicació de l'ONU que fa de plataforma dels interessos del moviment sionista, però després, al mateix temps, no? Les contradiccions encara que arrossega, no? Demana, exigís el dret al retorn de la població palestina refugiada en desembre de 1948, no? I per tant veiem això, no? com hi ha molts contrastos i moltes paradoxes que en el fons jo crec que ens ajuden a entendre també algunes qüestions de l'actualitat, no? Jo crec que l'experiència, les fotografies, la trajectòria del pare Ubach també ens ensenyen a poder conèixer un poquet millor com algunes coses que estan passant. Bé, he decidit, com bé ha dit el Jorge, per tres trets fonamentals. Per una banda, el colonialisme, que s'inaugura amb l'arribada dels britànics a Palestina. Un colonialisme que se vesteix amb les robes d'una croada medieval. Així, per exemple, alguns dels títols significatius d'aquesta època, no? With Allenby to Jerusalem, the romance of the last crusade, no? La darrera croada. Un altre dels fenòmens claus és aquesta idea de l'orientalisme i de la inamovibilitat de l'Orient. En aquest sentit, bueno, aquesta obra de Waldensperger, The Immovable East, l'Orient inamovible, no? És molt significativa de l'esperit de l'època. I un tercer element, molt lligat a l'orientalisme, que és el que se'n ve a dir la biblificació, que és mirar aquests territoris a través d'uns textos que van estar escrits fa milers d'anys i intentar comprendre aquest territori a partir d'uns textos que tenen ja molt poc que veure amb aquesta societat. Aquestes corrents creen, des del punt de vista plàstic, unes certes continuïtats. A l'esquerra tenim, per exemple, és el mateix lloc, és un lloc fantàstic, si no hi heu estat us ho recomano molt, que és Mar Saba, un monestir no massa lluny de Jerusalem. A l'esquerra tenim el dibuix que en fa David Roberts entre la dècada de 1840, i a la dreta tenim una imatge gairebé especular del mateix lloc, feta per un dels grans fotògrafs palestins contemporanis del pare Ubach, i amb el que el pare Ubach hi tenia relació, perquè ell comprava material fotogràfic a la seva botiga, que estava a la porta de Jaffa, que era Halil Raad. O, per exemple, i tornant a Bonfils, com construeix les seves imatges el pare Ubach? A l'esquerra tenim Bonfils, munta una escena, això està clarament atretzat i clarament dirigit, apagat a les persones que formen aquesta escena, perquè representin la història de Ruth i Boaz, una noia pobra, un gran terratinent, i bueno, el pare Ubach, quan ha de representar aquesta mateixa escena, utilitza una escena força similar, no? Passa que, bueno, el pare Ubach no té tants diners com Bonfils i no pot fer que s'atretzi inadequadament, però bueno, la idea és aquesta. O, per exemple, també com el pare Ubach presta, llegeix aquestes imatges de Bonfils, això és el port de Jaffa, a la dècada de 1870, 1880,
i a sota una magnífica panoràmica de, del port de Jaffa feta pel pare Ubach entre 1925 i 1927. O una altra imatge que, si heu vist l'exposició, tots heu vist, que és la, la imatge que utilitzem com a icona de l'exposició, que és aquestes mares beduïnes i amb els seus nens al desert d'Abu Dis, a Palestina, que està reproduint d'alguna forma una imatge d'estudi feta al Líban, a Beirut, d'unes mares beduïnes. No? Bueno, tots aquests canvis, què és el que fan? Fan que les identitats de la zona entrin en mutació. Les identitats otomanes, que havien sigut vàlides fins llavors, comencen a deixar de ser-ho. I tot això té unes traduccions en la forma en la que la gent se presenta a si mateixa i en la forma en la que és capturada a través de la càmera. Veiem, per exemple, aquesta imatge de l'esquerra, que és un pare i uns fills en ablús als anys 20, tots amb el tarbuix, tot dintre de l'estricta ortodoxia otomana. En canvi, una imatge del 37. El pare és un dels caps del moviment de resistència palestí que ha hagut de fugir, refugiar-se a Damasc, i veiem, curiosament, que els fills, que han anat a l'escola, porten el tarbuix propi dels escolars, però ell ja porta la quefilla dels combatents. No? El tarbuix segueix sent un element característic de les societats benestants, urbanes, de l'estil de lo que en aquesta època se'n diu la efendilla, que és una mica el gentleman de l'època, però comença a competir amb la quefilla. La quefilla s'introdueix dintre dels grups polítics palestins a través del personatge de Faisal, aquesta quefilla pròpia de, bueno, aquesta galeria i quefilla pròpia dels haiximites, que se coneixerà a l'època com una faisalia. I bueno, veiem com els membres que participen en la delegació palestina a Londres per negociar el futur del territori, comencen a incorporar-lo com a icona política. Ho veiem sobretot en la imatge de la dreta. És molt interessant aquest personatge d'aquí, que és Amim al-Tamimi, un personatge important dintre dels grups polítics palestins, que se presenta amb quefilla, però que ha posat al costat, en petit, una imatge seva, perquè diguem, vale, soc jo, reconegueu-me. Jo normalment no vaig vestit així, però soc jo. La veiem, per exemple, en aquesta imatge d'un arranjament judicial d'una querella de sang a les afores de Jerusalem. Veiem que la gent del camp, tant el sheikh, que està aquí al centre, com els pagesos, porten la quefilla, però la gent urbana no la porta. Porten, per exemple, el fes, o porten aquesta gorra de plàtan, que és pròpia dels haiximites del Líban, la idea aquesta de la gran Síria que s'està intentant construir en aquest moment des de Damasc. Però, en canvi, els militants que estan enfrontant-se contra el colonialisme, i aquí veiem un grup de gent d'origen urbà que són els caps de la resistència a Síria, el 29, ja pràcticament porten tots la quefilla. I alguna cosa semblant succeeix entre els jueus. Uns jueus que han vingut del shtetl, de l'imperi otomà, i que s'han establert a Palestina formant els primers kibbutz. Aquests kibbutzim intenten construir la seva pròpia identitat. Molts d'ells són gent d'origen urbà i adopten aquestes formes molt masculines i molt musculars d'una identitat nova. I utilitzen dos referents.
Per una banda, els palestins, sobretot els beduïns, a través de les kefilles. Aquí veieu, per exemple, un grup d'estudiants vestits com a de Micve Israel, vestits com a beduïns, perquè ells creuen que tenen que aprendre dels beduïns perquè són els que han aconseguit sobreviure sobre el terreny durant més temps. Ells admiren molt a la població rural, en aquest període admiren molt a la població rural palestina, perquè veuen en ells una capacitat de supervivència que els inspira. Estem parlant de les darreres dècades del segle XIX, primeres dècades del segle XX. Tot això canviarà molt ràpidament després. I l'altre model, aquí veieu, per exemple, el Hashomer. Hashomer són les unitats de defensa que se formen en els kibbutz a començaments del segle X, que són una mica els orígens de lo que després serà Haganah o Palmach. I els veieu vestits de beduïns en aquesta foto de 1909. L'altre element, l'altre model de referència són els cosacs. Els cosacs són gent del camp, gent armada, que en els seus llocs d'origen, Ucraïna, Bielorússia, Polònia, constitueixen aquest model de virilitat armada, no? Vale, abans d'anar cap aquí, volia preguntar-li al Tomàs, clar, vull dir, això és molt propi de Palestina, però el Líban és una història absolutament diferent. Que quan em van encargar aquesta conferència, jo probablement el tema que no veia clar, i aquí estic content perquè s'ha anat aclarant, és si realment ell, amb la seva obra, es podia considerar una persona orientalista o no. La meva opinió abans de sentir-vos a vosaltres és que sí. El que passa que, clar, la paraula orientalista o orientalisme té, com vosaltres sabeu, i tu ho acabes de recordar, un mal eco, no? La idea de l'Edward Said, de que l'Orient és una invenció de l'Occident, malgrat que, evidentment, tot això s'ha anat corregint, ha quedat una mica. I estic content del que estic aprenent de vosaltres, perquè jo crec que sí. És a dir, jo crec que potser no és bonic, però, clar, l'objectiu del pare Ubac no era, vull dir, preparar el terreny perquè després potències occidentals es anessin apoderant de l'Orient Mitjà, com, per exemple, els francesos o els britànics. Per dir-vos alguna cosa, recordo el fracàs del Godoy. El Godoy no té res a veure, però sí que té a veure amb algun tema. O no oblidem també l'Ali Bey. És a dir, que evidentment que ell no representa això. Ell representa, en principi, diguem que amb l'escola, jo crec, montserratina molt clara, ell representa un missioner que va en busca de donar-li a la Bíblia, ho podríem dir d'una manera molt, molt, molt torpe, cara i ulls. I la cara i els ulls els hi dona amb les seves fotografies, on, evidentment, hi ha també tota una càrrega de... Aviam, un és el fotògraf i l'altre és el fotografiat. Per cert, llegint amb molta detenció el llibre que heu publicat, he vist detalls que em fan pensar una mica en com avui en dia es mou el fotògraf de premsa modern, que en part ell ho estava ja sent. I, per exemple, ell explica en algun moment determinat com, per exemple, si no recordo malament, a Hebron, a l'entrar al temple dels patriarques, ell va amb la càmera fotogràfica, però va molt al tanto de no posar la pota. És a dir, va molt en tanto de no ferir una sensibilitat, de calcular molt l'altre. Cosa que a mi em recorda molt com actualment tenen que actuar els fotògrafos aquí i allà. És a dir, tenen que anar molt al tanto, sobretot en aquest tipus de països, que, com ell diu molt bé, em sembla que ho heu dit vosaltres abans, és una mica arribar a la decadència d'aquests pobles i que amb aquesta decadència
que seria l'enrarament respecte amb el nostre món occidental, trobar d'una manera més fàcil les arrels del que era la Bíblia o el poble de la Bíblia. I això ell, d'una manera molt clara, ho reflexa, sobretot, amb això ho heu dit abans, amb les fotografies dels beduïns, on troba ell encara aquesta imatge que està més viva entre el present i el passat. És a dir, abans que tot, jo crec que després del que estem dient aquí, no ens té que donar cap vergonya, no ens té que donar cap vergonya de dir que l'obra del monjo Bach es tindria també a considerar una part del que era, en un moment determinat, l'orientalisme. La diferència seria que, evidentment, l'objectiu del pare Bach no és conquerir, no és preparar que el reina d'Espanya en aquell moment o qui sigui tingui ja un món suficientment a l'abast per colonitzar-lo. Evidentment que aquesta no és la seva ideologia. Ell va allà, ho explica molt bé, a entendre la Bíblia a través de com la gent que encara existeix allà i que no té a veure amb la Bíblia, per això també és molt interessant, perquè clar, els beduïns no tenen a veure amb la Bíblia, però per què ell s'aproxima tant amb els beduïns? Està ben clar, perquè ell els veu els més atreçats, diguem-ho francament, i que, per tant, a través d'aquesta imatge es pot, per què no, es pot reconstruir o es pot imaginar d'una manera a lo millor més clara el que era el món bíblic. Per tant, jo torno a dir, orientalista, no orientalista, jo crec que s'evita dir que és orientalista perquè el ressò de la paraula orientalista, sobretot ara, en aquests moments de la nostra vida, sona malament. Jo diria que, per dir una nota més, jo diria que el seu comportament, això sí que m'ha arribat, jo no sóc fotògraf, per tant, no tinc cap coneixement determinat, però sí que m'ha fet gràcia com les dificultats que ell es podia trobar en aquell moment són les dificultats que es troben avui en dia els fotògrafos, que clar, sobretot van anar a aquest tipus de països, molta gent sap perfectament que els diuen, per què ens fotògrafs, per què ens fa aquestes fotografies? Perquè ens vegin a casa seva que som uns desgraciats, que anem mig despullats, que estem plens de lacres. I evidentment els rebel·len. I a vegades una cosa que ell no va conèixer, però per aquesta paraula que a mi no m'agrada gens, però bé, de tant en tant es té que dir, per contextualitzar el tema, en aquell moment, doncs clar, no els hi podia donar unes monedes, no? Com a vegades avui, malauradament, es fa. És a dir, que senyalo també al costat del tema interessantíssim de la seva feina bíblica, de la seva feina de recerca, de la seva feina de contextualització geogràfica i humana, aquests petits temes i tals que em fan molta gràcia perquè em sembla que són veritat. I després també, parlant de com es tenia que moure, llegint amb molta, el text que tu heu preparat molt bé, amb molta cura, me'n fa gràcia perquè hi ha moments en què surt amb la màquina i el forn. La màquina i el forn. Bé, d'alguna manera, la màquina i el forn serien dos elements absolutament clars del que és un colonialista, no? Se'n va amb el forn i se'n va amb la màquina de fotografiar per fer les fotografies d'aquella gent que, perquè estan molt atreçades, li recorden més el que era el món bíblic. Vull dir, aquesta seria la veritat. El que passa que jo, per acabar aquestes paraules, com veieu totalment improvisades, perquè no sabia el que teníeu que dir, o etc., o el que jo tenia que dir, i vull dir que jo crec que la figura és absolutament, abans que tot, una figura essencial, una figura molt creativa, entre parèntesis. Jo, quan estudiava dret a la universitat, tenia un parent meu que, a l'abadia, que era el prior, que era el Mauro Bosch, que era el director de Serra d'Or, i aquest home ja en aquell moment em va començar a parlar una mica
d'aquest personatge, que a més resulta que jo visc al carrer Balmes, molt a prop on hi ha el carrer Pàrroco Ubac, que està, em sembla que és Aribà o no sé què. És a dir, per mi era una imatge de la qual jo no sabia res de res, però el meu parent ja m'havia parlat alguna vegada d'ell, el Mauro Bosch, que era el prior, i després, quan jo vaig començar la meva aventura a l'Orient Mitjà, clar, vaig veure coses i vaig sentir coses que possiblement ell havia ja tractat. Amb una paraula, jo crec que va ser una persona molt moderna en aquest sentit, no va ser l'arqueòleg o el científic o l'especialista que es tanca, de veritat, amb el seu tema absolutament religiós, per tant no se't podria acusar mai de que estava fent una propaganda política perquè després el reina d'Espanya arribés allà i volgués fer una acció colonial. Evidentment que no. Ara que sí que és veritat que es té, al meu entendre, per acabar aquestes paraules, es té que pensar que ell, com tu també has dit molt bé al començament, que m'ha agradat molt, per què no? També forma part d'aquesta aproximació colonialista a un món que és l'Orient, que segueix sent també aquella frase terrible del Kipling, no? Que deien que a l'est i a l'oest mai es podran trobar, i que, diguem-ho, per acabar amb boté, com diuen els francesos, les seves fotografies possiblement serveixen per aproximar-nos a una realitat que, si no, estaria una cosa que surt molt al teu llibre, que ho has fet molt bé, o ens trobaríem únicament en fantasmes d'un món desveït i d'un món que desapareix. Jo crec que valia la pena fer tot aquest esforç, i jo crec que aquest llibre, a més, diguem-ho també francament, es fa aquí i es fa a l'Abadia de Montserrat. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, anem avançant una miqueta, ens anem atensant cap al 48 i anem veient a través de les imatges com se va conformant aquesta nova població de Palestina. Els kibbutzim han començat amb aquelles primeres imatges de que intentaven incardenar-se dintre del territori a través de la imitació de les formes de fe dels beduïns, però ben aviat, després de la Primera Guerra Mundial, faran un canvi i se començarà a produir en el kibbutz el que se denomina el nou jueu. Un jueu també, diguem-ne, viril o d'una feminitat també molt, molt accentuada, que se representa sobretot a través de l'estètica imperant en els totalitarismes de l'època, no? Veiem, per exemple, una forta influència de la fotografia soviètica i també una forta influència de la Neues Fotografie, que s'està desenvolupant a Alemanya a l'època de Weimar i que després el nazisme agafarà i també farà pròpia, no? Aquestes imatges molt potents. Aquí juguen un paper molt important l'Agència Jueva. L'Agència Jueva de colonització és una agència sionista que té com a objectiu l'atracció de colons cap a Palestina. Llavors produeixen imatges d'una vida idíl·lica. El seu públic és un públic urbà europeu i intenten, bueno, pues allò, atreure'ls a través d'aquestes representacions de la vida a l'aire lliure, de l'exercici físic, de la vida en comunitat, no? La idea aquesta de crear un país nou a través de la redempció de la terra, no? Que és un dels leitmotivs del sionisme en aquesta època, no? Tornar la vida al desert a través del treball. Llavors, bueno, contracten alguns dels grans fotògrafs que en aquell moment existeixen a Europa. Alguns d'ells són jueus, com per exemple Helmut Dersky o Zoltán Klüger, però també contracten allò fotògrafs gentils i fan una feina absolutament espectacular des del punt de vista plàstic per tal de vendre aquesta identitat en construcció. Estem davant de dos projectes que comencen a xocar. Els primers xocs se produeixen ja el 21,
Els xocs forts se produeixen el 29 i entre el 36 i el 39, esclatarà una veritable guerra civil a Palestina que enfrontarà diguem-ne, la direcció política palestina amb les potències mandatàries britàniques i també amb les comunitats jueves. Dintre d'aquestes identitats en conflicte se generen dues figures, la figura del fedaí i la figura del sabre, que són els combatents jueus. Aquí m'agradaria, si cedir-li la paraula al Jorge uns instants, tenim uns pocs minuts, perquè faci una valoració de les estratègies d'aquest colonialisme d'assentament i com se despleguen durant el 48 i llavors com s'acabaran tancant el procés al 67. Quants minuts? Res, ja veus el paper. Bueno, breu, sintètic. Moltes gràcies també per les vostres intervencions. Jo també he improvisat tot. Sí, jo crec que les últimes diapositives que hem vist ens ajuden també a situar aquesta qüestió històricament i a entendre el que està passant, no? I en totes les formes de colonialisme d'assentament, els dos grans eixos són la terra i la població. I, clar, en aquest sentit, el que busca el sionisme és el màxim de territori possible, com he dit, amb la mínima població nativa, no? I n'hi ha un enfrontament de dos models diferents, que és el moviment colonial amb el suport britànic, que és la primera potència mundial, i un poble sota colonització, no? Els primers episodis de resistència no són durant el mandat britànic, són de la mateixa dècada de 1880. Ja n'hi ha protestes de Fellahin, per exemple, a Galilea, amb una gran presència de dones, això és molt important també, perquè encara, no?, també des de l'orientalisme i el colonialisme tenim una imatge fixa, no?, de les dones del sud global, especialment de les dones àrabs i musulmanes, com si foren subjectes o objectes passius i sense capacitat d'agència, i en la part sionista com en la part palestina n'hi ha una gran participació de les dones en els diferents, no?, en els seus diferents objectius. És curiós que el primer kibbutzim, kibbutzim és en plural, el primer kibbutz es crea precisament el 1909 de Gania, quan estava el pare Ubak a Palestina, que per cert és el mateix any que es va crear Tel Aviv, que és una colònia sionista, que es va crear al nord de la ciutat palestina de Jaffa, que has esmentat. A Jaffa, no?, que li diuen la perla o la nòvia de la Mediterrània, no? Que competia en València en l'exportació de taronges, per cert. I és curiós perquè a Palestina ara n'hi ha una varietat de taronges que es diu València, no? Ho dic perquè de vegades a mi m'agrada molt posar en valor els punts en comú, no? Durant molt de temps la Mediterrània, la majoria part de la humanitat, ha sigut un fòrum, una plaça d'intercanvi, no? I moltes vegades estava molt més a prop d'aquesta part del ponent mediterrani, el que és ara Marroc i Algèria, no? Que bueno, anava a dir que Madrid. 300 quilòmetres, així està un poc més lluny, però molts llocs del País Valencià a Oran hi ha 200-300 quilòmetres i Madrid està a 300 quilòmetres, i moltes vegades el transport fluvial era més segur, més ràpid, més eficaç, no? Fluvial i marítim, per tant, n'hi ha molts més intercanvis del que pensem. Bé, jo el que anava a dir i acabo en això és que, clar, per entendre el passat i el present, hem d'entendre que tot colonialisme d'assentament vol el màxim de territori possible, el mínim de població nativa, i el que estem veient ara és
una intensificació d'aquest procés que ha comportat, segons agències de l'ONU, segons acadèmics, segons Amnistia Internacional i Human Rights Watch, un sistema d'apartheid per part d'Israel des de fa 75 anys. I, en el fons, el que es tracta per a poder conservar la diversitat que és mil·lenària en Palestina és simplement que en aquest territori puguen viure totes les persones, siguen de la religió que siguen, en igualtat de condicions. I clar, el problema és que això significa que aquestes imatges connecten, no?, amb la possibilitat de que n'hi hagi llibertat, justícia i pau per a totes les persones. Només la qüestió dels kibbutzim, ho dic, és molt important perquè durant molt de temps van estar en el centre de l'imaginari de moltes esquerres europees com llocs utòpics. De fet, és curiós, no? Així fa 2 anys està Aritz García per ací. Vam escriure un article quan es va estrenar un documental de TV3 que es deia Generació Kibbutz. I de moltes persones, no?, catalanes que van anar allà i d'altres llocs, no? I clar, és curiós com precisament moltes persones que han participat en kibbutz mai esmentaven la població nativa palestina que no podia formar part de ple dret d'allà, perquè en el fons eren una colònia d'assentament i una avançada militar, no? És curiós. I molts kibbutzim es van construir al 1948 o després del 48 sobre pobles palestins que van ser esborrats del mapa. Per tant, bueno, jo crec que totes aquestes imatges estic intentant resumir perquè podria dir 3.000 milions de coses i ara. Jo crec que aquestes imatges són molt interessants també per a, llevar-nos estereotips. És important també. I les fotografies del pare Ubach també, no? Especialment quan veiem com n'hi ha aquest territori, és un territori on caben i sempre han cabut de manera mil·lenària persones jueves, persones musulmanes, persones cristianes, de cap religió, d'altres minories, i jo crec que hauria de ser sempre aixina, no només per a un grup en concret, en aquest cas, com el sionisme i l'estat d'Israel, només per a persones jueves, no? Per tant, bueno, ho deixo així, però jo l'únic que demano en un moment tan terrible i tan difícil és que la solució és una qüestió molt difícil, però la solució està en el dret internacional i que se complisquen les resolucions de l'ONU i que tot el món allà puga viure. Sí, m'agrada l'utopia perquè ara només mos fan sèries, sempre dic això, Tomàs, perdona, jo estic en això, només hi ha sèries de distopies i de la fi del món i del cuento de la criada i de years and years, i fa falta un poquet d'utopia i un poquet, com dia el poeta Mahmoud Darwish, d'alimentar l'esperança. Gràcies. Moltes gràcies a tothom. No sé si ens queda gaire temps per alguna pregunta. Algú s'anima? Jo tinc molta por a les preguntes. No, jo volia dir una cosa, que és que m'ha semblat, abans que deies, bueno, que presentaves com l'època anterior a l'inici de la colonització, com una època ideal en què hi havia una convivència entre les religions, i vaja, jo pel que sé del Líban i en Tomàs si de casa em corregirà, hi ha hagut lluites de religió des de molt antic, hi ha hagut molts enfrontaments. Han passat èpoques més o menys bones en què s'han suportat i han conviscut, i èpoques en què hi ha hagut massacres i persecucions d'una banda i de l'altra. És a dir, que tampoc era un món perfecte, ideal, no? Mai va existir, per exemple, per no entrar en temes gruixuts, tu també en saps molt d'això, per no entrar en temes gruixuts, mai va existir Fenícia, és un invent. Hi havia ciutats fenícies amb guerra constant. Sidon contra Tiro, Tiro contra Ugarit, i, com sabeu, el tema de Cartago és perquè una de les princeses, que no sé si és el germà, el cunyat o el no sé què, la vol matar, se'n va corrents de Tiro i funda Cartago. És a dir que, per tant, malauradament, aquesta part de món ha estat sempre bastant igual. I l'explicació, sí, en té una, que en un territori tan exigu, tu has recordat els 350 quilòmetres quadrats de Gaza, jo vull recordar els 10.450 quilòmetres quadrats del Líban, que és com la província de Barcelona,
Malauradament, aquest tros tan petit de territori s'han acumulat enorme quantitat de pobres. I ja està. No? Entenent? Home! Algú més s'anima? Potser hauríem de dedicar un parell de sessions, més que dos minuts, no? Perquè l'aproximació és tan diferent que, clar, ell busca un món que ja no existeix, no respon a cap voluntat imperialista, ni vol, com heu esmentat, vol preparar res. I la seva visió d'Orient, òbviament, és una visió des de uns estereotips que ens hem fet, jo diria, la tradició cristiana. Però és que la tradició cristiana ve d'allí. Per tant, clar, és el món de la Bíblia en el que ell viu, no? Per tant, és una cosa que va i ve i ve i va. En fi, tema complex perquè partim d'un altre estereotip, que és el del mateix, el concepte d'orientalisme és un altre estereotip. Vull dir, el senyor Said, per mi, és un estereotip ell mateix, que se'ls fabrica sol. Per tant, fora molt complex de discutir-ho. I coincideix, perdoneu, coincideix, ara, a mesura que hem parlat d'ell, amb les missions cristianes i protestants que en aquell mateix moment estan arribant al territori. És a dir, ell també està a dintre d'aquestes comunitats, per això el poden rebre amb ell, per això pot anar allà, perquè ja n'hi ha comunitats constituïdes. Per una banda hi ha les missions protestants també, i després hi ha, evidentment, l'Església Catòlica, sobretot, amb ordres tan importants com la dels jesuïtes, com sabeu, tu saps perfectament, i tu també, l'Université de Sant Josep, encara a Beirut, i això també jo crec que li dona amb ell, que no se'n va a un món perdut. De fet, a tots els viatges que fa, ell s'allotja a cases de capellans, a convents, a monestirs, de les diverses confessions cristianes. A vegades ha de dormir a terra perquè són gent pobra, però tenen tota una xarxa, igual que Verdaguer, quan va viatjar a Terra Santa, s'allotjaven amb convents i monestirs i així. Sí, però una cosa són les comunitats de missioners, que vol dir els americans que arriben allí, o els alemanys o tal, o de les comunitats cristianes que ja hi eren allí des de tota la història. Vull dir que no és el mateix l'actitud d'uns que altres, encara que tots siguin religiosos de diferents confessions. Sí, no? Sí, però vull dir que tenien contactes, que ell es movia amb aquestes. I una altra faceta del Parvà, que no he parlat, és la de... Ell va fer un projecte per al Vaticà als anys 40, devia ser, per mirar d'integrar les esglésies cristianes no catòliques dins de l'Església Catòlica, perquè algunes d'aquestes confessions ja estan dins del paraigua del catolicisme, els maronites, els siríacs catòlics, els armenis catòlics, els grecs catòlics, però n'hi ha que no. I sembla que aquestes altres comunitats estaven bastant deixades de la mà de Déu, perquè l'Església Catòlica sí que hi enviava els visitadors, que en deien que eren com inspectors que anaven a supervisar que tot funcionés, però les altres hi ha un moment que ell diu és que aquests els jacobites, que eren els siríacs ortodoxos, diu, no saben, ni els capellans no saben la doctrina, no saben res. I ell va redactar tot un projecte a partir del coneixement que ell en tenia, d'aquest coneixement directe, i basant-se molt en el respecte, que se'ls respectessin els ritus i els costums, però que es poguessin doncs, aixoplugar dins del paraigua del catolicisme. Era un tema que li preocupava molt, però al final el projecte no va reeixir. Però hi va treballar, sí, sí. És que Trento podia tenir desavantatges, però també va tenir moltes avantatges. En base a, diguem-ne, bueno, estructurar una mentalitat bastant més racional en moltes coses de l'organització eclesiàstica, sí, la doctrina, etc. Bueno, del cristianisme, que s'està quedant en minoria. Jo crec que els empleats del museu ens deuen dir que hem de plegar. Com creuen vostès que acabarà la guerra? Pels palestins, com acabarà això? Els historiadors són millors, dic... Els historiadors són millors mirant cap enrere que mirant cap endavant. Pues, a veure, quan...
quan a veure, si Itamar Ben-Gavir parla de Nakba 2.0 i Netanyahu està parlant d'una nova guerra d'independència, doncs ja sabem a què s'està referint. S'està referint a 1948, i 1948 no va acabar precisament bé per als palestins. No, de totes maneres, sí que hi ha un tema, al meu entendre, concret, que és com acabarà el tema dels rehenes. És dir, jo crec que l'altre són pures especulacions. El que coneix una mica com tu, que, en fi, com vosaltres, la mentalitat jueva, sabeu que per un jueu, una vida humana d'un jueu és tot. Per tant, en aquest aspecte, al meu entendre, el tema ara, tot l'altre són especulacions. Què passarà? Què passarà? Els podran alliberar? Al final sí, jo crec que sí. Però a canvi de què? Bueno, dels milers i milers de palestins. El tema aquest dels segrestos, un altre dia us faré una conferència, perquè únicament, sembla que t'ho he explicat moltes vegades, senent, a casa meva a Beirut, als anys 85-86, jo he vist que el tercer i el quart i el segon hi va haver gent segrestada. És a dir, que és un tema que malauradament el tinc molt, molt conegut. Vale. Tu pots moure molt bé, molt bé, molt bé. Ens han dit que després tirem a sopar, no? Suposo que dic...